Ara mateix podreu veure Te o Cafè, presentat per Enric Frigola. Avui amb el tema Rostres de Ràdio i els convidats Jordi Vendrell, Albert Malla, Marta Bovet i Alfons Arús. A les 17:55, Memòria del Pirineu, dedicat a la Serra de Bús. A les 18:20, l'abans de l'informatiu. Tot seguit, el curs de francès Avec Plaisir, amb la lliçó 48. A 7:15, l'espai infantil Picapussa. A 7:15, un altre espai per la mainada, Sèsam Obre. A 7:15, els espais gratuïts de propaganda electoral. A les 8 podreu veure l'informatiu. A 8:15, futbol amb la final de la Copa d'Europa entre el PSV Eindhoven i el Benfica. A 11:15, el resum de la Vuelta Ciclista a Aragón. A 2:15 podreu veure Por la Ruta de los Vientos. A 2:15 se ha escrito un crimen, amb el capítol Christopher Bandy murió en domingo. I a 1:15 l'espai religiós Tiempo de Creer, dedicat a la comunitat jueva. Ara, doncs, us deixem amb Te o Cafè, presentat per Enric Frigola. Hola, què tal? Aquesta tarda prendrem, com cada dia, te o cafè i brindarem a la seva salut, per exemple, amb 4 conegudíssims professionals que ho són per la seva veu, bàsicament per la seva veu. Es tracta de 4 professionals de la ràdio, 4 homes amb una gran capacitat de comunicació. Són rostres desconeguts d'un mitjà que és molt antic, és un dels més antics mitjans de comunicació, però que no tan sols amb el pas dels anys es resisteix a desaparèixer, es resisteix a perdre els atacs d'altres mitjans més nous de comunicació, sinó que cada dia presenta ofertes noves. Vostès els coneixen per la seva veu. No saben, m'imagino que la majoria de vostès no saben com són físicament, no saben com és la seva cara. I aleshores, a partir d'avui, poden passar 3 coses. Que són tal com vostès se'ls imaginen, que són més macos, més guapos, és a dir, que estan més bé del que vostès pensaven, o bé pot passar exactament al contrari, i que tinguin tots vostès una petita decepció. Són rostres populars per la seva veu i no per la seva imatge i no per la seva cara. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Te o cafè? Bona tarda. Te o cafè? Aquest senyor... Tisana. Sí, home, és que això de les herbes està molt de moda ara. Està de moda. Ha estat la segona opció. Curiós, eh? De què? Ens imaginàvem més lletjos i estem molt millor del que pensava la gent. No, jo estic curiosíssim. segur. No, calla, que estem decepcionant segur. Canviem de tema. El personal. Bé, jo, si us sembla bé, us presentaré i diré qui sou cadascú de vosaltres per allò que he dit abans, no? Que se us coneix molt per la veu, per l'expressió, per la manera que teniu de comunicar les vostres coses, els vostres programes, les notícies, en fi, tot el que feu, però no per les vostres cares. Albert Malla, què tal? Hola, bona tarda, Enric. Albert Malla va començar molt jove. Jo m'he repassat la vida i miracles de cadascú de vosaltres i em sembla que ell és la que va començar més jove. Va començar amb calça curta, com aquell qui diu, a Ràdio Barcelona, a Ràdio Miramar. En aquests moments, Albert Malla, estàs a Cadena 13 fent el top 50, una llista d'èxits, no? Efectivament, sí. I anteriorment havies treballat a la cadena catalana fent els musicals i un programa que t'obligava a llevar-te a les 5 de la matinada. Exacte, sí. Benvingut, Albert. Qui s'ha de llevar a les 5, o potser a les 4, molt aviat, molt d'hora, és l'Alfons Arús. Què tal, Alfons? 2:45. A 2:45. Perfecte, no hi ha carrers, no hi ha ningú. És fantàstic, això. No existeix la ciutat a aquestes hores. Escolta, hi ha aire? No hi ha aire, no hi ha res. No hi ha res. A més, hi ha taxistes i pocs. L'altre dia vaig trobar una més que anava una mica d'allò. Va ser un desastre total. L'Alfons Arús, en aquests moments és a la cadena catalana fent El Arús con leche cada matí, un programa que comença a les 7 Sí. I acaba a les 10. Fins a les 11, sí. Fins a les 11. Fins a les 11, sí. Exactament. Abans havia treballat a Ràdio Cadena, és a dir, Ràdio Joventut, i Antena 3. Queda més maco, Ràdio Joventut. Sí.
Molt bé, benvingut també, bona tarda. Marta Bobet, què tal? Hola, bona tarda, Enric. La Marta Bobet és barcelonina, com l'Albert Malla i com l'Alfons Arús. L'única representació de comarques que tenim és en Jordi Vendrell, que ara us el presentarem. Vaja, i jo mateix, evidentment. La Marta Bobet és barcelonina, ha treballat a diverses emissores de ràdio, en aquests moments és a Ràdio 4, fent un programa de nit. Sí. Fas les nits, cada dia durant 3 hores, no? Des de la mitjanit fins a les 3 de la matinada. Però has fet moltes altres coses a la teva vida, no? Sí, moltíssimes coses. He fet programes musicals, programes de fans, he fet unitat mòbils, en fi, moltíssimes coses, informatius, moltes coses. Una mica de tot. De Manlleu, Jordi Vendrell treballa en aquests moments a Catalunya Ràdio, tot i que has treballat també a Ràdio Joventut, en un programa memorable que era el 1000 per 1000, un programa de gratíssim record per tant i tanta gent, no? I per tu també, suposo. Sí. I m'agrada més Ràdio Joventut que Ràdio Condena. I també havia treballat amb aquell... Ràdio Club 25. A Ràdio Club 25, i amb tu havíem coincidit a Catalunya Ràdio. O sigui, és un mercat molt mòbil. El qui no havíem coincidit havien set tu i jo. No hem coincidit. Que no? No. Doncs aquesta és la primera vegada, no? Sí. Està bé, això. Encara que la vida és molt llarga. I la vida dona moltes voltes. No se sap mai, això. Bé, jo el que haig d'agrair és a Televisió la possibilitat que ens dona de parlar de ràdio, és a dir, de portar l'aigua al nostre molí, com aquell qui diu. I també advertir que, tot i que jo tinc el costum de tractar de vostè els invitats, em perdonaran que aquesta tarda no ho faci, perquè a mi se'm faria una mica difícil, i suposo que vosaltres també. És a dir, vostè aquí, vostè ja som companys, allò que em diuen de tot, companys i amics de tota la vida.